el teu ram, el teu gremi, sempre te l'estimes molt, però sempre hi ha coses que voldries canviar. I la queixa constant no és un mètode per canviar les coses. Jo crec que la queixa l'has de canalitzar i jo l'he canalitzat amb aquesta obra. Aquesta obra és un examen de consciència del món del teatre professional de Catalunya. Jo crec que tenim un teatre català extraordinari, ho dic molt sincerament, però aquest teatre català també té punts flacs que al meu entendre és de la manera en com es distribueixen els diners públics, que cada vegada són més escassos, però que jo penso que la forma en la qual es distribueixen és molt arbitrària i que s'hauria de replantejar moltes coses. A partir d'aquest neguit que jo tinc, quan veig que injustament hi ha gent que té tots els mitjans per fer les seves produccions i hi ha gent amb molt de talent que gairebé no tenen ni una peseta, i a mi això és una cosa que em fa bullir la sang, doncs va sortir això. Això és un antídot contra la mala llet, o sigui, això és dir, bueno, em puc fer dues coses, o emprenyar-me o escriure. I vaig escriure. És una renúncia del meu món, al qual estimo profundament, al qual hi ha grans companys, grans professionals. El teatre català està reconegut arreu del món, però és veritat que en els últims anys hem caigut en una inèrcia, en una endogàmia a vegades perillosa. Des que tenim teatres públics, en el qual manegen bastants diners, jo crec que s'hauria de replantejar una mica com es distribueixen, tot i que em consta que la gent que són responsables fan el que poden, però potser encara no hem trobat la fórmula. Són dos personatges, l'obra. Tota seguida no hi ha actes, és tot un diàleg entre qui? Els dos protagonistes és un director de teatre i alhora director d'un teatre públic i l'altre és un crític de teatre. Es troben perquè el director de teatre volia demanar una cosa, no, volia demanar un favor. I no puc explicar més, però a partir d'aquesta situació faig un examen de consciència, una autocrítica del nostre món, al qual insisteixo, perquè em sembla que aquesta obra no faré gaires amics. Però vull que quedi clar que jo em sento molt orgullós del meu gremi, però que hi ha coses que, com tots els operadors, sempre es poden arreglar. La gent que la llegeixi o que la vegi interpretada endevinaran algú en aquest director de teatre o en aquest crític? No, o sigui, jo parteixo de la realitat de coses, de fets que jo he viscut molt properament, però no descric a ningú en concret. Parlo de situacions viscudes internes del teatre, per això es diu coses nostres, perquè són les nostres coses que la gent hauria de saber i que jo crec que és bo airejar-les, francament. Bé, llavors, tota obra de teatre o tota persona que escriu una obra de teatre, tot dramaturg, vol veure la seva obra representada. Veurem aquesta obra representada? Home, jo crec que sí. D'entrada dir que la dotació econòmica de veritat anirà íntegrament a la producció d'aquesta funció, que em faria molta il·lusió estrenar-la a Blanes, que abans hem parlat. Prometo que si la fem, la farem a Blanes, això és segur. I que, clar, jo l'he escrit per fer-la, perquè el teatre per mi no és per ser llegit, és per ser interpretat. I espero que la puguem fer l'any que ve, jo gairebé estic segur que la farem. Bé, doncs ens queda esperar això, t'emplacem per l'any vinent, si no és abans, amb l'estrena de l'obra, perquè tindràs l'obra publicada l'any vinent i també la vindràs a presentar aquí i et convidarem amb molt de gust. Enhorabona i gràcies. Moltes gràcies.